Us vull ensenyar Mr. Crab, un joc de cursa infinita en plataformes i que mareja una mica, però parlant amb experts m'han assegurat que té un disseny de nivells molt ben estudiat i perfecte. Us ho explico. Al joc som un cranc que ha d'anar pujant una torre giratòria fins a dalt de tot, esquivant els enemics i recollint les cries per obtenir més puntuació. Només tenim un botó de saltar. Per tant, si volem canviar el sentit del recorregut, haurem de xocar contra una paret per poder girar. Si caiem pels forats, com que som a una torre, anirem als nivells inferiors i haurem de repetir el que haguem fet. Ara bé, haig de confessar que al principi mareja una mica, però un cop agafat el truc, anireu pujant i descobrint les meravelles d'un dels jocs més ben dissenyats de les botigues d'aplicacions. Quan em van ensenyar aquesta app, jo no m'ho podia creure. El que veien els meus ulls no era real. Si voleu fer panoràmiques sense mans i quedar-vos amb el personal, us recomano l'app Cicloràmic. Us ho ensenyo amb un exemple perquè crec que és més fàcil d'entendre. Li hem de treure la funda. Deixem el telèfon amb la vibració activada sobre una superfície plana i pitgem el botó de fer la foto. El telèfon, gràcies a la vibració, anirà donant voltes fins que aconsegueixi fer els 360 graus. Un cop acabat el procés, tindrem un vídeo de la nostra panoràmica. Així és com gravem el programa Generació Digital. És el nostre plató. L'app té més funcionalitats, però crec que aquesta representa el súmum de les seves capacitats i us anirà molt bé per quedar-vos amb la gent en reunions socials. Per cert, l'app també està disponible per Android, però el vostre telèfon haurà de tenir prou base per aguantar-se de peu. Ens veiem la setmana que ve.